I si Joan Fuster haguera sigut millennial? Ningú no s'ha d'enganyar. Dir bon dia ja és literatura. Quan una revolució és impossible, corre el risc de convertir-se en el contrari, una reacció. Molt bona. Vaig a fer-me samarretes amb aquesta frase. Les persones felices no tenen memòria, o no tenen Twitter. Afanyeu-vos en estimar. Els amors tardans ja no són amors, són manies. No, no es amor. Futelito, lo que tú sientes, papá, se llama obsesión. Els únics plaers que no defrauden són els imprevistos. Sí, com les dos caselles que vaig pagar a nit i les vas fer sucar. Les idees clares i els sentiments confusos. I el xocolate espès. Tot, si arribem a tenir raó, la tenim a mitges. Hombre, querido Fuster, todos no. Llegir no és fugir, llegir és seguir vivint, i cadascú ho fa a la seva manera. És la conclusió que he arribat, només hi ha un pecat mortal, i són les faltes d'ortografia. Tu sí que tens cara d'ortografia. Ortografia s'escriure amb una safanòria. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Shut up, fake news, tot mur que no fem nosaltres, ens el faran els Mexico people. No facis de la teva ignorància un argument.